dilluns, dia 15 de març, Dia Mundial del Consumidor. Aquest any, dedicar el Dia Mundial del Consumidor a informar sobre els drets dels consumidors en les compres online. I el que hem pogut apreciar durant tot aquest any, en el que el confinament ha estat un element important de la vida de tothom, és que les compres online s'han disparat, un 23%. L'Ajuntament engega una campanya d'informació i consells, sobretot per les compres online. També, doncs, des de la Diputació s'ha recollit que la majoria de reclamacions que tenen les OMIC estan relacionades amb les compres online. L'Oficina Municipal d'Informació al Consumidor pot fer de mediadora per resoldre reclamacions. Que les OMICs, com he comentat, són per reclamacions, per mediacions i per queixes. Sobretot en aquest cas, en el tema de les compres online, la mediació és molt important perquè doncs, ajuda als consumidors a poder fer aquesta gestió. I de fet, nosaltres en aquest any passat, amb la memòria, van ser 358 reclamacions i mediacions que es van fer des de l'OMIC. I el que s'ha de tenir clar és que moltes vegades la compra online és molt fàcil, la reclamació online es fa molt difícil. Així mateix, la regidora de Consum, Sarai Cantero, ha recordat que qualsevol missatge rebut amb algun enllaç directament al mòbil o correu electrònic ens hem d'assegurar que està relacionat amb nosaltres. Davant el dubte, s'hauria de notificar les autoritats. Els intents de frau s'han disparat durant els darrers mesos.